motius hem preparat un informe que s'enviarà a les Nacions Unides en el marc de l'avaluació periòdica que es fa dels diversos estats que es controlen. I una mica seguint el fil que ha començat ja la Laura, jo us voldria explicar a nivell més aviat legal com hem arribat aquí i quin sistema legal podria emparar aquest tipus de restriccions en els drets fonamentals. El síndic de Greuges de Catalunya presenta una anàlisi de la situació que diu així: va haver-hi una crisi econòmica que va suposar importants retallades en drets econòmics, socials i culturals. Arran d'aquestes retallades, moltes mobilitzacions socials van reclamar acabar amb aquestes mesures d'austeritat. I el següent pas necessari que va adoptar l'Estat va ser limitar els drets civils que podrien emparar aquestes mobilitzacions. La concreció legal d'aquesta limitació ens arriba el 2015 amb un paquet de mesures normatives composat d'una banda d'unes lleis orgàniques que modifiquen el Codi Penal i d'una llei dita Mordassa que preveu un seguit de sancions administratives per tal de garantir, segons diu el preàmbul de la llei, la tranquil·litat ciutadana. En conjunt, aquest paquet legal es caracteritza per la seva falta de concreció. La major part de les disposicions que preveuen són ambigües, utilitzen termes, conceptes jurídics indeterminats o molt oberts. Aquesta ambigüitat el que promou o el que facilita és que l'autoritat que ha de fer aplicació d'aquestes disposicions disposi d'un poder discrecional considerable i amb aquest poder discrecional arribar a situacions d'aplicació arbitrària del dret. Aquesta situació és evidentment contrària als estàndards internacionals i suposa un clar desconeixement del principi de seguretat jurídica que indica que tothom ha de poder estimar amb una certa probabilitat quines conseqüències legals tenen una determinada conducta. Jo us volia parlar de dos casos que fem menció a l'informe que hem preparat, que consisteixen sobretot en la modificació que s'ha produït al Codi Penal. Hi ha dos punts que una mica manifesten polèmica, són el delicte d'enaltiment i justificació pública del terrorisme i el delicte d'incitació a l'odi. Ambdós preceptes, aquests dos tipus penals, permeten o han sigut utilitzats per limitar, en molts casos, un exercici que hauria de ser legítim a la llibertat d'expressió. Començant, per exemple, pel delicte d'enaltiment i justificació pública del terrorisme. Aquí el que el Codi Penal puneix és l'enaltiment o la justificació, així literal, dels delictes de terrorisme o dels autors de delictes de terrorisme. Es preveuen penes superiors, per exemple, si aquestes conductes es realitzen a través d'internet. Aleshores, moltes manifestacions o expressions que es puguin realitzar a través de les xarxes socials són susceptibles de ser penalitzades d'una manera més greu. La pena màxima que s'hi preveu és de 3 anys de presó i una multa de fins a 18 mesos. Diversos experts de les Nacions Unides ja han considerat que aquest precepte ofereix definicions massa àmplies i dona un poder discrecional massa estès a les autoritats. Tenim, per exemple, un cas d'un polític basc que en un acte d'homenatge a un membre d'ETA que fou assassinat va col·locar un clavell vermell davant d'una fotografia d'aquesta persona i va fer un discurs demanant literalment una reflexió per escollir el camí més idoni i el camí que més mal faci a l'Estat, que condueixi aquest poble a un nou escenari democràtic. Aquesta actuació d'aquesta persona va ser considerada com un delicte d'enaltiment i justificació pública del terrorisme i posteriorment el Tribunal Constitucional va considerar-lo com a discurs d'odi i va ser condemnat per això.
Això ens porta a tractar la segona pota d'aquesta reforma penal, que és el delicte d'incitació a l'odi. Aquí la definició d'aquest delicte, que es preveu a l'article 510 del Codi Penal, és una definició amplíssima que utilitza diversos verbs per definir totes les conductes que són punibles i diu, per exemple, totes les conductes que fomentin, promoguin, incitin, directa o indirectament, a l'odi, a l'hostilitat o a la discriminació o la violència. Tot això són conceptes extremadament oberts que permeten iniciar actuacions judicials contra situacions que serien més que justificables sota la llibertat d'expressió. Aquí es preveuen, per exemple, fins a 4 anys de presó i una multa de fins a 12 mesos. De la mateixa manera que amb els delictes d'enaltiment del terrorisme també es preveu que la pena pugui ser superior si aquesta conducta es realitza a través de mitjans electrònics o a través d'internet. I inclús es preveu que la pena pugui també ser inferior si els fets, si la conducta, resulta idònia, i això és literal, per alterar la pau pública o crear un greu sentiment d'inseguretat o temor. Tot això són conceptes subjectius que queden ambigus i que deixen un ampli marge a interpretar i que assumeixen a qualsevol persona, qualsevol ciutadà, en una situació d'indefensió, perquè no poden preveure si una conducta que per ells podria ser legítimament emparada per un dret fonamental pugui derivar en un procediment judicial posterior. Aquí tenim, per exemple, el cas que va arribar fins al Tribunal Europeu de Drets Humans sobre la crema de la fotografia del rei, on el Tribunal Constitucional va considerar que aquest acte de cremar una fotografia del rei i la reina d'Espanya cap per avall constituïa un delicte d'incitació a l'odi contra la corona. Això va arribar al Tribunal Europeu de Drets Humans i va ser considerat com una interpretació excessivament àmplia i que no podia estar restringida per les autoritats espanyoles. Tots aquests exemples, i els que ha explicat la Laura, ens porten en aquesta conclusió, que és que aquí no es persegueixen expressions que poden incitar de manera immediata un acte de violència. Aquí el que es persegueixen són molt sovint idees. I molts cops aquesta persecució d'idees el que provoca és que no només es limiti un dret fonamental, sinó que també se'n desincentivi el seu ús. Molta gent, abans d'exercir un dret, potser s'ho pensa, perquè diu o pensa que les conseqüències que poden derivar poden ser greus. Aquesta lògica repressiva l'hem viscuda també les últimes setmanes a Catalunya sota l'angle del delicte de sedició, on presos polítics i membres de la societat civil han sigut condemnats per sedició quan, en canvi, el que van fer va ser exercir els seus drets a protesta, la llibertat d'expressió, la llibertat de reunió, durant el 2017. Per concloure, al final la qüestió, com va poder dir Henri de Luca, no és el dret de la paraula, sinó és el dret a la paraula contrària. Gràcies.